Passeu, passeu. Ho tenim tot a punt per començar. Benvinguts i benvingudes a De Mestres, el podcast educatiu que dona veu a les mestres i els mestres. Una reunió de tu a tu amb persones que dediquen la seva vida a la docència per explicar la seva història professional. Posarem el focus en un docent en concret per així poder intentar entendre l'educació en conjunt. Soc Vicent Rosbarra i avui tinc la sort de fer-me un cafè pedagògic amb Bàrbara Tomàs Taroncher. Hola, Bàrbara. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. Bàrbara és mestra d'Educació Infantil i directora del CEIP doctora Anna Lluch d'Alfara del Patriarca des de 2017. És una mestra formada en molts àmbits com l'organització de centres escolars, lideratge pedagògic, educació emocional, transformació d'espais, infància i pantalles, metodologies actives, inclusió educativa, metodologia Montessori, neuroarquitectura i un llarg etcètera que podrien continuar. La seva passió és l'escola i donar resposta als reptes de l'educació actual. Viu un procés de transformació i millora contínua en la seva escola i això es nota, res més, poses un peu en el seu centre. Gràcies, Bàrbara, per participar en De Mestres. Agraïs molt la teua participació en este desè ja capítol d'aquest experiment en forma de podcast que intenta posar en valor el nostre col·lectiu a partir de les seues històries particulars. M'agradaria, Bàrbara, que abans de començar les nostres preguntes habituals ens parles de com veus tu la importància del lideratge educatiu perquè, segons s'afirma Jordi Mussons de l'Escola Sadako, que, com sabeu, és un dels meus referents, sense un lideratge clar, les possibilitats per a que un centre educatiu evolucioni són escasses, això diu ell. Parla'ns un poquet de lideratge educatiu i quines són les diferents formes de posar en marxa la maquinària de la transformació educativa en un centre i quina seria la millor opció per a tu, donada la teua experiència en aquest àmbit. Val. Bé, doncs parlant de lideratge pedagògic, i un poquet el que volia enfocar primer és que el lideratge pedagògic no és propi, vull dir, també es crea. Aleshores, quan som directors, moltes vegades no comencem sent líders pedagògics, perquè també és un aprenentatge en l'experiència i a mi m'ajuda també, és veritat, molta formació a anar creant-me i ser lideratge pedagògic, perquè quan entres a l'escola pareix que sigues un simple gestor que està el dia a dia a nivell administratiu, problemes, tot el que va passant. Aleshores, sí que és veritat que avui en dia, com tu dius, jo he fet molta formació, hem participat en el programa de lideratge d'Educaixa durant un any, la meva cap d'estudis i jo, i a través de l'experiència jo el que podia dir a dia d'avui, després de 7 anys en aquesta escola i tants anys en l'equip directiu, és que és necessari un lideratge pedagògic per a que les escoles puguen avançar i se crea una cultura escolar de millora constant i on l'alumne al final aprenga, val? Perquè al final moltes vegades se creuen que ser líder o ser líder pedagògic és una moda i una moda no ho és. Vull dir, ha d'haver una formació prèvia, has de tindre molt clar cap a on vols arribar, vull dir, els objectius clars que vols tindre a curt termini i a llarg termini. Aleshores, un poquet el que jo resumiria, per a no estendre'n tampoc molt, és que el que necessita el lideratge pedagògic és inspirar, motivar i guiar, però no sols a un mateix i al seu professorat, sinó a la comunitat educativa. Per a que hi hagi un lideratge pedagògic ha d'haver una participació de la comunitat educativa. Aleshores, nosaltres el que sí que hem intentat sempre des de l'escola és que aquest lideratge, a part de crear aquesta millora constant a través de l'avaluació i dels projectes que fem dia a dia, però nosaltres també és molt important crear aquest lideratge distribuït on no el líder siga el director o la directora del centre, sinó que se crea una segona línia de líders on puguem confiar, val? I pensar en unes persones que segueixen la nostra línia i que es poden ajudar a inspirar i a guiar a la resta de mestres que tenim al centre. Entonces, un poc la nostra funció en aquests últims anys en la meva escola, després de tota la formació, ha sigut eixa, no? De que no me vegin a mi com un líder pedagògic, sí, Bàrbara ho fa tot molt bien, tot és una tia segura, se desenvolupa emocionalment,
és bona comunicadora, sí, té una escolta activa capaç de més, dic ja, però és que només importa no soc jo, vull dir, no sóc jo, sinó és que tots arribem a tindre una sèrie de competències i habilitats que ens ajuden per a crear aquesta cultura que volem escolar, de millora contínua. Aleshores, on tot el món aporta, perquè al final cadascú té uns talents i unes competències. Aleshores, de tot el món podem agafar aquests talents i entre xicotetes cosetes crear de veritat aquesta escola que és la que volem. Aleshores, nosaltres hem dedicat durant aquest temps, en totes aquestes formacions, a crear aquesta línia de líders, de segona línia de líders. I pense que a dia d'avui, ho diguem molt de l'equip directiu en el claustre, que estem molt satisfetes d'arribar ahir, ¿vale? De tenir unes comissions que hem creat, unes persones que són coordinadores, que puc confiar plenament en tot el que diuen, perquè saben que va seguir aquest projecte pedagògic que tenim en el centre, i crec que això és la base per a nosaltres, que tot el món se senta part de la nostra escola. Importante, claro, el compartir el lideratge, no? Vull dir que estigui clar, és necessari, evidentment, però que hi ha que compartir-lo, no? Per a que no siga obeir, no? Obeir i ja està, això no funciona, no? Clar, i també d'on partir, que molta gent el que fa és uau, sóc superguai, ho he vist en este col·le, tal, és molt guai, vaig a fer-ho, però a vegades siguem poc realistes en de l'escola que tenim. Aleshores és molt important fer aquest DAFO, que jo crec que tots coneguem el DAFO de conèixer aquestes fortaleses, aquestes debilitats, tot el que tenim en el nostre centre, a partir de la realitat que tenim. Vull dir, no des de lo que jo me supose, lo que me pareix bonico. I crec que això també, durant els anys, en l'experiència és una cosa que s'aprèn i crec que ajuda molt a jo que sé, estar avaluant, no? En el pla estratègic que tu crees com a director o directora, a seguir avaluant si tu has aconseguit aquests objectius, si aquests objectius són comuns, si algú falla, vull dir, amplia tantes coses o parla tantes coses que jo crec que és fonamental que siga compartit per a que tot això es pugui... I tindre l'equip impulsor, que és una cosa que nosaltres tenim en el centre, és bàsic per a que siga el que gestiona certes coses, per a passar a aquesta segona línia i entre tots també poder treballar pel mateix camí. Molt interessant. Vinga, anem a començar a conèixer un poc més a tu i conta'ns una miqueta els teus orígens, no? D'on vens i on estàs. A veure, jo, com tu has dit, em dic Bàrbara, soc mestra d'infantil, però mestra d'infantil de vocació i passió, encara que ara ser directora trobem molt a faltar tota la part infantil. Soc de Montcada, però això ara crec que se coneixerà molt al llarg de la vesprada. Vaig vindre a viure fa uns anys ja a Alfara, que és on visc actualment, que és on està el centre, perquè com a poble, a través de ser directora en el col·le, vaig conèixer també l'oportunitat d'obrir el centre al municipi. I crec que és una cosa molt important, i crear poble a través també de l'escola. Entonces me vaig vindre a Alfara, estic superfeliç, la meva filla va a l'escola nostra també, i res, i com tu has dit molt bé, du molts anys ja en l'equip directiu, des del 2013 en l'equip directiu, primer com a cap d'estudis, ara com a directora, i bueno, i que soc una persona molt inquieta i que soc molt feliç en el meu treball, m'encanta el meu treball i m'encanta seguir aprenent dia a dia. I quina educació penses que has rebut tu de menuda, de xicoteta? A veure, aquesta pregunta. Pues a veure, jo he tingut una educació, és veritat que he sigut molt feliç. Val? Aleshores he rebut una educació molt lliure, jo crec que respetuosa. He tingut també la sort que meus pares han treballat per a que la meva germana i jo al final poguem estudiar el que desitjàvem i la il·lusió que teníem de ser. I també he tingut molta sort de tenir ma mare treballant al costat de casa en un negoci familiar, que he tingut sempre al final el suport de ma mare en el dia a dia. Aleshores jo soc una persona molt familiar i crec que l'educació que he rebut és una educació molt familiar, encara que també, jo crec que també és cert que he sigut una persona massa responsable. Aleshores m'he dedicat a l'esport, m'he dedicat a estudiar, a la competició. Aleshores tampoc jo crec que dona molts dolors de caps a la meva família i res, això, i molt familiar sobretot, i que crec que els valors són el bàsic per a després ser el que som. I ara avançant un poquet, la teva formació
postobligatòria, que ja hem dit que tens ahí, bueno, pues això, moltes ferramentes, molts pilars on agafar-te. Com han influït en el teu estil docent? A veure, sí que és cert que he moltíssima formació, que en realitat jo l'única formació que tinc és mestra, vull dir, magisteri, mestra infantil, però sí que és veritat que, com he dit abans, he sigut una persona molt inquieta, m'he qüestionat sempre moltes coses en el dia a dia en l'educació, al igual que en la vida. Aleshores, he sigut una persona de les que qüestiona molt, de fer crítiques constructives, però al mateix temps he donat solucions a aquestes crítiques constructives. Aleshores, moltes vegades, m'ha passat que arriba un moment de la meva vida que vaig dir, val, si tot això no em pareix bé o no em sembla correcte, què puc fer jo per a poder aportar el que jo crec que és necessari a l'educació? Aleshores, a partir d'ahí, com tu dius, vaig fer moltíssima formació en tots aquests qüestionaments que em feia jo en el dia a dia, entonces aleshores vaig formar-me molt, vaig investigar, vaig fer molt anàlisis, però sí que és cert que després de tanta formació crec que el punt d'inflexió en la meva vida va ser la formació, que no, suposo que molta gent ja ho coneixerà, en disciplina positiva. Val? Jo me vaig formar en guia Montessori, disciplina positiva, i aleshores a partir d'ahí va ser un punt d'inflexió en la meva vida, perquè me va donar una sèrie de pautes d'educació i de tracte a la infància, crec que són fonamentals per a que la part acadèmica es pugui dur a terme. Aleshores me va canviar la vida aquesta formació en educar en fermesa, però també en molta estima cap a la infància, i conèixer també el llibre, que això ja és molt antic, però és molt important de llegir-lo, de Daniel Siegel, del cerebro del niño. És molt important que molts mestres, quan jo els pregunto, que han anat a formacions a altres centres, no saben com funciona el cervell d'un xiquet. Si no saben com funciona el cervell de xiquet, com li anem a oferir el que necessita? Aleshores, per a mi, jo crec que el punt d'inflexió en la meva vida va saber com funciona el cervell, l'estima, la comunicació, escolta activa, la confiança i la seguretat cap a la infància. Aleshores, me va obrir molt la ment per a formar-me molt en estratègies competencials d'aprenentatge, però que sigueren respectuoses cap a l'alumnat i en aquesta educació emocional que és bàsica per a que se produïsca aprenentatge. I un poc que jo crec que, encara que no siga molt acadèmic, però crec que és bàsic aquesta formació per al futur. Apuntem aquest llibre, eh? Sí, sí. El cerebro Jo del l'he niño. llegit en 3 moments de la meva vida i cada moment de la meva vida ha sigut important. Sí, jo m'agafa cada un del podcast que sempre... Lo guai d'això és poder aprendre de tot el món, no? I sempre m'aporta avui un aprenentatge cada un i, bueno, de moment me n'agafa este. Com arribares a l'educació? Quin va ser el moment que digues, vinga, això és per a mi? Buah, jo crec que des de menuda. Jo és veritat que des de menuda tinc actualment, que encara estan en actiu, tinc tios i ties que són mestres, també de primària, secundària, i des de menuda me van regalar una pissarra, val? I des de menuda me passava el dia col·locant a les nines, als meus pelutxos i donant-los classe. Val? Entonces, jo crec que des de xicoteta tenia aquesta vocació, estava entre dos carreres, davant de turisme, que és l'altra vocació meva, que és els viatges i els jocs, i després estava en magisteri i me vaig decidir per magisteri. També és cert que tinc una tia, que això també sempre ho recorde molt, de molta gent quan me pregunta, que se diu Amparo, que ella ha treballat tota la vida en Montcada, en el centre juvenil, en alumne vulnerable, i aleshores sempre me convidava als tallers, a les activitats que feien, i crec que això també me va obrir molt la ment de la diversitat, un poc de que jo potser vinc d'una família que ho he tingut, no me puc queixar, que ho he tingut tot, i me juntava amb famílies, xiquets que venien de famílies absolutament desestructurades, que no tenien res, i aleshores vaig crear aquest vincle, aquesta connexió, que arriba un moment que vaig dir, i per què no faig jo alguna cosa relacionat amb això que pugui aportar el que jo vull o el que m'agradaria, que és crear al final bones persones, que vivim en una societat un poc, jo que sé, amable, que ara després... I això és el que vaig fer jo. Vaig dir, què puc aportar jo a el que parlava abans, a la infància? I aleshores me vaig decidir per magisteri. I què seria per a tu una escola en mayúscules? A veure, per a mi una escola, jo
esta definició d'escola l'ha canviat al llarg de la meva vida durant moltes vegades, perquè jo crec que quan comencem a treballar tots pensem en una escola ideal, no? I conforme va passant el temps, l'escola la vas modelant en certs aspectes. I per a mi, un poquet, per a mi l'escola, és veritat que potser no, com jo sempre dic, no és molt pedagògic, o jo sempre lo acadèmic ho tinc clar i ho treballem a l'escola, però per mi la part emocional és fonamental. Entonces, per mi una escola jo crec que seria un lloc on l'alumnat es poguera sentir bé, un lloc on es dona confiança, on vegen que tinguin l'esperança de poder ser algo, de poder aportar algo i de trobar-se com a casa. Simplement un lloc que els acollisca, perquè tot el món no ve la mateixa motxilla a l'esquena, val? Aleshores no podem donar a tot el món el mateix. Aleshores, si els acollim i els escoltem, els donem confiança i els fem sentir bé, aprendran, però si els fem sentir el contrari, difícilment aprendran, perquè la motxilla que duen de casa anirem posant-li més dificultats a la seva motxilla. Aleshores, jo penso que si els fem sentir bé, els acollim, els escoltem i a cadascú es donem dins de les nostres possibilitats i aquesta part que potser els falta, crec que poden aconseguir grans coses en ells. I jo penso que una escola al final és un lloc on ha de donar esperança per a que els xiquets puguen aprendre i ser feliços, independentment que tenim que treballar tot el que tenim que treballar acadèmicament. Però si això no està bé en la base, difícilment es podrà complir lo de més. Ja està comprovat. I jo hi ha una frase que moltes vegades a la gent li la dic i en moltes formacions la dic, que era la frase de Mario Benedetti, de que des de menuts ens han ensenyat pues, això, no? Com és el cos, on estan els ossos, com se diuen, on estan els òrgans, però moltes vegades on està l'ànima? Vull dir, on està aquesta part interna nosaltres podem demostrar i dir què necessitem, com se sentim, què volem, i aleshores connectar aquesta ment i els corets de nostres xiquets per a sentir-se el millor possible. Nosaltres el lema de la nostra escola és una escola on ser com som, perquè al final no volem canviar a l'alumnat o no volem canviar les persones que venen, volem donar-los oportunitats. I aleshores ahir és on estem en aquest camí i crec que a poc anem aconseguint en els nostres xiquets això, després de molts anys. Molt bé. Sí, sempre és a poc, però l'important és estar en el camí. Vinga, per conèixer un poc més a tu, aquestes són preguntes més curtetes, fem una pareta en el camí i te pregunte pues, això, les teves preferències o si és el que te definís o l'últim que has fet o escoltat. I pregunta curteta i me contestes. Bueno, si pots fer explicació també. Vinga, una música o una cançó? Val. A veure, música. Jo soc molt de Remember, allà on me veus, però m'agrada molt la música en valencià i aleshores avui en dia soc molt de addictes a viure de la Fúmiga o els millors moments de la vida de Búhos. Molt bé. Un esport? Un esport, jo soc molt esportista, m'encanta, però me quedo avui en dia a nivell també de mindfulness, la muntanya, el senderisme, que sé que no és un esport en si, però és important. I quin és el que feies de xicoteta que has anomenat abans? Jo competia en gimnàsia rítmica. Sí, te ho anava a dir jo i... Molt bé, sí. Un menjar? Menjar, jo soc molt del Mediterrani, aleshores de tot tipus d'arrossos. Aleshores, arròs del senyoret, arròs de marisc, molt d'arròs. Un lloc? Un lloc, doncs com igual que abans he dit, la muntanya, o la natura. Hi ha molts llocs, però definir la natura. Una època? Una època. Jo no me podria quedar en cap època, perquè jo crec que cada època ha tingut el nostre en la nostra vida i ens ha portat, però jo soc molt de viure el present. Aleshores, soc molt de viure el dia a dia i crec que, no sé, d'aprofitar els moments i me quedé, jo crec que, en el dia d'avui, en el present, en aquesta època. Una pel·lícula? Pel·lícules, esta sí que me costa molt. Soc un poc monyes, en el tema de pel·lícules, m'agraden un poc sentimentals i me quedaria a lo millor entre el diario de Noah i Love Actually. Estic un poquet ahí. Ahí, vale. I un llibre? Un llibre, este sí que me costa molt, perquè, clar, n'hi ha molts llibres, avui en dia, és veritat que tinc un problema ara que llegis molt sobre educació i poc sobre novel·les de literatura que m'agradaria,
però crec que ara me quedaria en l'últim que vaig llegir de Cerebro, Infancia y Juego de Maria Couso. I estic a l'espera del llibre d'Arquitectura del Benestar de David Bueno i Anna Forés, que Molt hi bé. serà en breu. Sí. Una metodologia? I metodologia, a veure, jo no me case en ninguna, m'agraden moltes metodologies i cadascuna me quede en allò que m'aporta, però jo crec que som més de treballar per projectes de l'ABP, perquè també jo crec que és una metodologia on l'alumnat també pot treure aquesta part emocional i d'escolta activa i de pensament crític i creatiu, que crec que és tan important en l'educació actual, del dia a dia. Els mestres estem fets de les escoles que habitem, o això m'agrada a mi pensar. Parla'ns breument d'aixes escoles, les que tu vulguis destacar-me, no? Un poquet. Val, jo és veritat que no sé si és sort o no sort, val? No he estat en moltes escoles, he estat en 2, val? He tingut la sort de que la meva provisional va ser la que estic actualment i me van donar la definitiva. Aleshores, vaig estar en Benidorm i vaig estar així directament. I bueno, què me quede? Jo sempre me quede en el que m'aporta les persones que habitem les escoles, val? Tant les famílies com els xiquets i el professorat. Aleshores, de Benidorm me queden moltes coses i meus companys i companyes que vaig aprendre molt perquè jo era al final una novata quan vaig arribar. Però després jo destacaria també, a lo millor lo que no me quedaria, que a lo millor és el paper, que com estem parlant ara pues, com una directora al final o que estic actualment, el paper d'algun director que m'ha trobat de tan autoritari, de no deixar opinar, de no deixar compartir, de no deixar al final el que estàvem parlant i ser distribuït. I sempre dia jo, això és el que no vull ser mai, encara que no siga directora, vull dir, no vull ser així en la meva vida professional. Però bueno, me quedé sempre en les persones i a dia d'avui en moltes visites pedagògiques que duc fetes ja des de fa 10 anys ara i crec que de totes les escoles que he visitat me queden coses, jo crec que molt positives, però són visites pedagògiques que he fet. Però he tingut aquesta sort que no... Sí, no, sí, és sort. Vull dir, té les seves coses bones i les seves coses. També és cert que això no ho he parlat mai, però és cert que dins de cada escola, perquè cada escola és un món, no? I totes són iguals, però totes són molt diferents, però no és... L'escola també té un fil conductor d'ella mateixa, però canvia, com les persones, no? Vull dir, no és la mateixa escola la que igual has viscut tu que la que viuria en la teua escola fa 20 anys, evidentment. Vull dir, per moltes raons, no? I això és... Sí. Jo vaig arribar dient a la meva escola... Ai, perdona. No, dime. Vaig arribar a la meva escola, el que te dic, fa 7 anys, en una escola que ningú volia vindre a aquesta escola. Era la pitjor escola de la contornada, que dic jo. Ho sé. Veu? Ningú volia vindre. Era una escola, quan jo arribi, pues era tot de, bueno, llibres, tot super dirigit, total, que jo vaig arribar i vaig dir... Oh! I jo tampoc tenia la formació que tinc ara, però vaig dir un poquet, això no. I poquet a poquet hem donat tots el nostre granet d'arena per aconseguir l'escola que tenim ara. I la gent que ha anat vinguent i anant-se'n ens ha portat també moltes coses i per a mi jo me quedo en això sempre, la part positiva de totes les aportacions positives que hem rebut de tot el món que hem tingut a l'escola. Vinga, continue, que anem a avançar. Dic, dime una frase en educació que estiga molt manida i que no compartissis, no t'agrada. Bueno, ahí tinc moltes, però jo que sempre la que més mania li tinc és però si això s'ha fet tota la vida, si sempre s'ha fet així. I tu dius, però així fa 20 anys, estem en el segle XXI, els xiquets no són els mateixos, no podem fer el mateix tota la vida, hem d'analitzar per què no, per què funciona això, per què no funciona. Vull dir, qüestionar-se coses i analitzar. I aleshores això falta molt. Entonces, aquesta frase, l'escolto algunes vegades. Quins serien els teus referents educatius? Els meus referents, a veure, no tinc a lo millor ningú en concret, crec que tinc molts referents, però per el tipus de mirada, a lo millor que tinc cap a la infància, i aleshores pues, són molt relacionats en infantil, el té pues, Gino Ferri, David Altimir, Coral Regí, després he conegut enguany també a Esther Zarrías, que la seguia molt de temps, de Rosa Desbenys, bueno, espectacular, magnífica. Bueno, pues vaig a fer un spoiler.
I serà la propera convidada, segurament serà Esther, sí. Pues bueno, magnífica, espectacular. La visió que té, bueno, compartim, no el 100%, perquè clar, cada un té una personalitat, però bueno, espectacular. Després Xavier López, que era el director de l'Octavi Paz, que ara ja no està de director, vaig visitar l'escola, està en l'altra directora, però bueno. I David Bueno i Ana Forés per mi també són fonamentals en el tema de la neuroeducació i crec que hem de tindre en compte molt a partir d'ara i cada vegada més en el pensament crític creatiu, que és el tan oblidat a les escoles. I després jo vaig a dir una coseta important, que no sé si l'agradarà o no, però ja ho sabeu que jo he tingut 4 anys d'inspectora a Rafa Tienza i jo he tingut molts referents educatius, però te vaig a dir que jo en 4 anys per a mi ha sigut la millor persona que he conegut en la meva vida com a referent educatiu, perquè ens ha donat aquesta mirada de l'escola que, de veritat, jo a lo millor defenc o seguisc, i crec que és una persona que ajuda a que aquesta mirada i aquest lideratge i tot es puga dur a terme, i el que te baixa a la realitat i te diu, clar que és possible, però hi ha un treball que s'ha de fer i aleshores jo crec que gent d'així no fa falta en la inspecció, en la conselleria i en les escoles. Sí que té, bueno, jo el conec molt poquet, però no és la primera que és Rafa Tienza en el podcast i jo crec que és important, no? Com a referent ahí de molta gent, i això és important. Diu molt Sí, d'ell, no? sí, molt. Què trobes a faltar en les escoles que no tenim? Què trobo a faltar és, bueno, jo crec que va un poc vinculat, com he dit abans, molta passió, però no dic passió per treballar o passió per l'educació, sinó passió de mirar en conjunt i des de les individualitats, molta formació en infància, molta formació en educació emocional. Jo crec que hem de deixar de banda la figura de mestre funcionari, parle de l'escola pública, que és d'on jo estic, no? Mestre educador. Crec que això fa falta i te dic la veritat, m'està sorprenent en el dia a dia, després de visitar escoles i anar a formacions en escoles, que m'està sorprenent la gent jove que està entrant a l'educació, però un poquet a negatiu. No, vale. Sí, un poquet a negatiu en este aspecte, i crec que això és una cosa a mirar molt detingudament de cara al futur, perquè el futur que s'espera tenim reptes enormes i crec que necessitem a les persones millor formades dia en dia en l'educació, però no en educació, no sols en la part competencial, que és el que estem parlant, i de metodologies, que això està clar que sí, però en la part B, que parlo jo sempre, que és la part de la infància, del canvi de mirada, de l'educació emocional, i no com a eslògan, sinó com a realitat en els centres educatius. I per a mi això crec que ara cada vegada ho veig més clar i més necessari. Què destacaries a tu com a mestra, de tu com a mestra, i què milloraries? Jo sóc horrible en descriure'm a mi mateix, val? I dir coses positives de mi mateix. Sobre ser una persona molt positiva, me costa molt definir-me. Però bueno, jo el que destacaria és el que em dic, vull dir, la meva passió per l'educació en tots els aspectes, i sobretot jo crec que sóc una persona molt intuïtiva i crec que capte molt bé a l'alumnat, al professorat també, però a l'alumnat, i crec que destacaria un poquet pues el tema de l'escolta activa, pues de la part emocional, que potser vincule en l'alumnat, sobretot a vegades en el que més ho necessita, i crec que això, que tingui aquesta part positiva de poder atendre aquestes individualitats, de no veure a tots com una classe, sinó que cada xiquet és un món. I moltes vegades jo sempre li dic a tot, la pregunta que li faig sempre a molts mestres que arriben nous a l'escola és: com és la teva classe? I te diuen, uf, a uno li costa. I no, com són els teus xiquets? I alguns són incapaços de definir-me els seus xiquets, no com el que saben o no saben, No, clar. saps? I aquesta part crec que és molt bé, molt important de connectar amb els xiquets, i jo crec que és veritat que aquesta part queda mal, a lo millor dir-ho jo, però de connectar amb els xiquets i conèixer-los en profunditat per a poder aportar a cadascú el que necessita en cada moment. I després millorar segur que mil coses, però crec que una part és aconseguir més implicació de la comunitat educativa en tot allò que no és acadèmic.
Ese és el meu repte per a l'educació inclusiva. Ja. Crec que ese és el meu repte. I estoy en ello. Conseguir captar adeptes, ¿no? Ahí. Sí, sobre todo porque ells veuen, claro, al cole va bien, es muy bonito, sí, a los niños aprenden, però les costa molt la diversitat en les aules. Quan hi ha xiquets en necessitats educatives, hi ha famílies que és, ay, es que este niño le ha dicho esto a mi hijo, es que no... Bueno, coses que tot el món passa en el dia a dia en l'escola, però veig una visió de la realitat en aquest aspecte encara que crec que encara que estem lluitant molt per la inclusió, crec que encara queda molt de camí, però no per a nosaltres, sinó a la comunitat educativa per a sensibilitzar el per què la inclusió està dins l'escola i per què és tan necessària i què ens aporta a nosaltres, ja sí que és la inclusió, perquè van a viure en un món divers i cada vegada més divers. ¿Vale? Entonces hem de tindre estratègies i ferramentes per a viure en diversitat. ¿Vale? Aleshores, aquest és el meu repte, estem en ello, en el col·le hi ha moltes coses i crec que l'any que ve va ser un punt d'inflexió en aquest aspecte, però ahí estem. No anem a tirar la tovalla. I què reprovaries? Un poc ho has dit abans, no? Però bueno, al col·lectiu docent en conjunt, els mestres. Jo crec que és com he dit abans, pues ser més realistes, saps? Saber en la societat que estem actualment, saber totes les dificultats que estem tenint ara en la societat actual, els reptes, els problemes de salut mental, la pèrdua de la falta de valors que estem veient en el dia a dia a nivell de societat. Entonces jo penso que tenint tot això que estem de la societat, que els mestres estan molt desencantats en la professió docent, pense que necessitem mestres cada vegada estiguem més formats en tot això per a viure la realitat actual de la societat i el que s'espera de nosaltres, que acompanyar l'alumnat en la reflexió, el diàleg, l'anàlisi. Vull dir, que sí que és veritat que han capacitat d'aprendre, clar que sí, però veure més enllà de lo acadèmic. I jo crec que simplement és construir realitats on siguem capaços d'encaminar a l'alumnat a superar aquests reptes de l'educació del segle XXI, perquè els xiquets que estan ara, quan isquen de la nostra escola, encara es quedarà molt de camí i d'ací que isquen a desenvolupar la seva professió, el món haurà canviat. Vull dir, aleshores, per molts continguts que li posem, si no li donem altres ferramentes o altre perfil d'eixida al nostre alumnat, vull dir, difícilment pense que el col·lectiu docent estarà satisfet. Entonces, pense que hem de ser realistes i donar resposta a les situacions que estem vivint en cada moment. Sentar-se, parar, reflexionar i dialogar. Pense que això és el que passaria ara. Faig un parèntesi, però que realment per a mi té molt que veure en l'educació, en el nostre context, i m'agrada preguntar quina és la teua relació amb el valencià, amb la nostra llengua autòctona. Pues a veure, al final valencià és la meva llengua, és la meva cultura, i jo penso que també és la base per a construir l'aprenentatge d'altres llengües. Aleshores, jo soc una fidel defensora de la meva llengua, que és el valencià, i per aquest motiu també, el 2018, imagina fa anys ja, però vaig decidir formar part de la coordinadora del València de l'Horta Nord, perquè a veure des de l'escola què puc fer jo més per a que no es perga la nostra identitat, la nostra llengua, la nostra cultura, i sobretot intentar això, el compromís en la nostra llengua i que no es perda. I això és el que jo penso. Però sí que és veritat, que te vaig a dir també en l'experiència, que és deixant de banda els polítics, que ahir ja cadascú defèn certes coses, però sí que penso que cada vegada hi ha menys compromís a les escoles en la llengua i entre el personal docent. Jo signe el que acabes de dir, tal qual. Jo ho note, però cada any menys. No té res que veure com començarem a treballar. És que... Sí. Per això penso jo que és un debat així que podríem estar hores. Per què? El per què. Jo crec que tinc les meues, com dic sempre, les meues pincelladetes, no? Però crec que sí que és important. Però bueno, és que estem ahí, seguirem lluitant des del nostre punt de vista, aportant als xiquets al final el plurilingüisme que tant parlem, i ja està, i que visquen on viuen, la seva societat diversa i plurilingüe. I ahí lluitarem. Pues sí, ahí estarem. ¿T'identifiques com a mestra tradicional o innovadora? Bueno, pues crec que ja ho he definit abans, molt
innovadora, però, com he dit també abans, realista. Vull dir, innovar a través de l'evidència i de la necessitat de cada moment. No innovar per innovar, sinó segons la realitat de cada centre, les necessitats del meu centre, doncs innove des d'aixòs paràmetres, però innovar per innovar. Vull dir, jo penso que hem de crear una escola que siga factible en el que estem fent, que siga real, que el que puguem fer siga possible en l'alumnat i les famílies que tenim i, sobretot, avaluar constantment les nostres debilitats i fortaleses. Que a això no estem acostumats. Jo ja duc uns anys fent-ho i crec que ajuda molt a també innovar des de la realitat i l'evidència de l'escola. Parlant d'avaluació que estaves parlant ara, te volia preguntar això. Quina és la teua relació personal amb l'avaluació? No com a una definició, sinó com te relaciones, que sempre és una relació, o moltes vegades una relació difícil. Vale, sí. Fins a fa uns anys era molt difícil, sí, per a mi, perquè jo soc d'infantil, que és una avaluació diferent a la de primària, molta observació i documentació pedagògica, però sí que és veritat que per a mi és la tan necessària i, en canvi, la tan oblidada. I més ara en la incorporació de la LOMLOE i l'avaluació competencial, perquè és veritat que així podríem parlar hores. Aleshores, sí que és veritat que jo crec que és la gran oblidada. Nosaltres, gràcies a entrar fa 2 anys en el projecte Acord, que és un projecte de conselleria on estem 35 centres, vam decidir treballar l'avaluació i les metodologies actives. I aleshores, en aquests 2 anys, crec que he fet un màster, tant jo com però com la meva escola i el meu equip docent, en descobrir molts aspectes de l'avaluació que ni coneixia ni m'havia plantejat mai. Però, bueno, meravellós. Crec que l'avaluació, quan la coneixes i de veritat la utilitzes per a que hi hagi una millora acadèmica i que millore la cultura escolar, que millore l'impacte en l'ensenyament d'aprenentatge, quan ja això ho aconsegueixes i quan veus aquesta utilitat de l'avaluació, crec que te canvia la vida en el dia a dia. I jo, per a mi, ha sigut el gran descobriment en primària, perquè jo en infantil era una altra avaluació. Però molt bé, un gran descobriment. Ai, m'ha agarrantat tos, perdona, Tranquil. Val. Volia preguntar també per la teva opinió cap als influencers educatius. Què opines d'ells i elles? A veure, jo no crec en els influencers ni educatius ni de cap tipus. Val? És veritat que, com he dit, tinc molts referents educatius, però no crec en influencers. El que sí que crec, que això ho he dit ja també moltes vegades en molts llocs, és que crec en les persones que per a mi xafen l'escola. Per a mi un influencer són persones que en el dia a dia xafen l'escola, que veuen les necessitats de l'escola o de cadascuna de les escoles, que són capaços de donar resposta de manera individual a les necessitats de cada escola. I per a mi els influencers serien així. M'encantaria que existirien a la conselleria els influencers que van a les escoles a ajudar-nos a aquesta visió, perquè potser alguns la tenim, però a altres escoles fa falta que hi hagi una persona que siga una guia, un tipus de coach, no coach en si com a definició, però que sigui una persona que es guia, que en realitat haurien de ser els nostres inspectors, val? Però no, ja ho sabem que no sempre tots els inspectors són com el que estàvem parlant abans com Rafa, no? Però jo crec que això serien per a mi els influencers, perquè jo sóc una defensora també de la frase que no es pot donar cafè per a tots en l'educació. Val? Ja t'entenc el que vols dir. No, vull dir que no val... Llancem això i tot el món, no? Vull dir que cadascú... Primer, cada col és d'una forma diferent i cadascú li interessen unes coses en un moment determinat. Ahí estem. Perquè a mi m'han dit a vegades, vine a esta escola a formar, ¿vale? Sobre això. I jo dic, a veure, en quin punt esteu? ¿Val? I me diuen, estem així. I dic, i vols que explica això? Si explica això no van entendre-ho. Vull dir, tindrem que començar des de la base i després treballar a partir d'ahí, d'on estan els inicis, i anirem fent pas a pas, podem fer una línia estratègica de treball per anar aconseguint aquests passos. Però pense que és molt important i molta gent se creu que això és fàcil i no és gens fàcil. Entonces, per a mi, per això t'he dit els influencers, que per a mi serien aquestes persones que potser acompanyaren aquests processos i veien la realitat de cada escola i a partir d'ahí partir d'aquesta necessitat i aquesta realitat.
Entonces, això és el que jo pense, un poquet Molt aquí. bé. Dime 2 moments o 2 records d'escola que t'agradaria destacar. Un que siga bo i l'altre que siga dolent. A veure, jo bons, molts. Crec que totes les tenen coses bones. Però a mi les bones coses d'escola crec que... A mi, mira, la visita sobretot m'agrada molt perquè el tinguem la setmana passada, la visita dels antics alumnes que estan als instituts. Per a mi són moments magnífics de l'escola quan venen i diuen com trobem a faltar això, o com el que hem après en l'escola ens ha servit per això, o com ens han felicitat per això, per això, per això. Vull dir, crec que per a mi aquests moments, crec que la satisfacció personal de que al final pues, vas calant poquet a poquet en els xiquets i per a mi sempre és el millor reconeixement. El tema de la confiança a l'alumnat cap a l'escola i pels que habitem al final l'escola. Per a mi aquests són els millors moments sempre. I dolent. Dolent, a veure, dolent jo crec que tots passem per moments dolents i tots els anys. Hem plorat molt, Quan una persona és capaç d'intentar una transformació en un centre educatiu, plores molt. Aleshores, dolents hi ha molts. A lo millor el més dolent que jo me crec que jo destacaria és lo poc, no sé si m'equivocaré, lo poc que es valora la funció dels directors o directores, però no com a reconeixement de que bien lo haces, no, sinó que estàs intentant sempre donar el millor de tu, arribar a tot el món, escoltar, veure les necessitats, i si algun dia tens una errada, això es multiplica per 10, val? I dius, i tot el que he fet abans, a on està? Ja, Val? clar. Entonces, crec que aquests punts de ser un poc de feina molt resilient i tal, però i és veritat que al final acceptes totes les crítiques i sempre t'aporten aprenentatges nous, no? Però crec que això és molt important, que a vegades tu estàs intentant que tot el món estiga bé, arribar a tot el món i després dius, i jo? Qui me cuida a mi? Ja. No? Sí, Que sí, n'hi sí. ha, Estic ara a l'extrem, que no és sempre, estic parlant amb moments puntuals, però sí. Sí, sí, passa. Bueno, a veure, com veuries tu o com t'imagines que pot evolucionar l'educació amb totes les novetats, la intel·ligència artificial, la velocitat a la que va tot, en 25 anys? A veure, jo la intel·ligència artificial estic un poquet entre dos aigües, no? Però jo penso que la intel·ligència artificial i els canvis socials, que pense que no ens han de donar por. Vull dir, pense que hem de saber utilitzar-ho tot amb criteri i ensenyar al nostre alumne competències que dins de 25 anys es vagin a ser útils. Aleshores, vull dir, crec que hem d'utilitzar tot en la nostra justa mesura. Aleshores, pense que hem d'ensenyar a l'alumnat, inclús a la societat, tot allò que la intel·ligència artificial no puga donar. Vull dir, que és un poquet com he parlat abans, no? Reforçar aquesta educació en valors, reforçar aquest perfil d'eixida de l'alumnat, doncs, de que siga creatiu, empàtic, resilient, que siga perseverant, que tinga ganes d'aprendre, que tinga motivació. Vull dir, al final, com he dit abans, també és treballar l'esperança en el futur per educar alumnes resistents o resilients amb capacitat d'adaptar-se a canvis. Vull dir, i d'emprendre coses noves i de veure què pot funcionar, què no pot funcionar, donar respostes noves, equivocar-se i tornar a començar. Vull dir, al final, jo crec que han de tenir unes competències i unes habilitats, que crec que és el que hem de fer des d'ací. Vull dir, al final no pots educar la ment sempre i no educar el cor. Vull dir, crec que hem de trobar un equilibri en que al final hem de trobar persones bones, capaços de treballar en equip, ajudar a qui més ho necessita i tindre moltes estratègies per arribar ahí. I això d'intel·ligència artificial no ens ho va donar. Entonces, això crec que és... Esperem que no, esperem que no. Bueno, a veure, això és la meva esperança. És veritat que a saber. Però jo crec que al final la teva personalitat no te la va donar ningú, que sols tu i els teus aprenentatges i les teves formacions. Aleshores, jo penso que ahir hem d'incidir molt en aquestes competències necessàries per a la vida. I sobretot, una cosa que estem oblidant molt en les escoles, la competència lingüística i matemàtica, que al final fem moltes àrees i fem moltes coses que tot aporta, que jo estic completament d'acord en que té que haver, està la música també, està l'educació oficial, tot aporta. Però de crear aquestes bones bases, perquè quan tu crees aquesta bona base,
i tu comprens, eres capaç de donar resposta, ahir ja obris la ment a tant que t'aportarà tant per a poder aprendre o obtenir nous aprenentatges, que serà fonamental. Però bueno, això també al final és la meva impressió i el que jo veig en el dia a dia, crear aquestes bones persones capaces d'adaptar-se a canvis. Esa cara B, ¿no? La cara B que Sí, dius tu, ¿no? jo sempre dic la cara B, que per a mi seria la A, tan important. Ja. Sí. Sí. Bueno, pues estem quasi arribant al final. Recomana'ns o quina cançó vols que estigui inclosa en la playlist de mestres? A veure, cançó, jo me quedaria, bueno, tinc moltíssimes i en valencià que tinc moltes, però sí que és veritat que una cançó que a mi m'arriba me quedaria la de I vuelo de Vanessa Martín. I vuelo. I vuelo. Soc molt friqui dels aviones de paper, de la representació dels aviones de paper. En el nostre logo del col·le nou està l'avió de paper, que fou un punte meu, de la meva personalitat, de que al final hem de deixar sempre volar la imaginació i mirar al futur, de que ens pot dur coses bones i sobretot el color blau també de l'avió de paper de la infància. Vull dir, vuelo, per mi és bàsic. Molt bé. Vols afegir alguna cosa més, Bàrbara? Vull dir, ens has explicat molt bé tot el teu fonament, no? I algun projecte o alguna cosa que esteu fent de l'escola o teu, personal, que vulguis afegir per acabar? A veure, sí, soc una persona molt inquieta, sempre tinc moltes coses en el cap, però ara estic un poquet, ara m'ha ficat en el camí el planificant, bueno, que ja el tinc fa 7 anys a l'escola, però ara és ja real, i estic ara estudiant durant aquests 2-3 anys el tema de l'arquitectura del bienestar, la neuroarquitectura. I entonces estic ara en aquest projecte, estic estudiant ahí molt de neurociència i tot, però sobretot a través dels espais de benestar. Aleshores, estem ara, bueno, ja s'ha dissenyat el col·le en els arquitectes, però els he dit que per favor posen aquest punt en el nostre centre i ara anem a fer un projecte molt xulo de nostres alumnes que va ser sobre això, crear els espais per a crear aquesta salut i aquest benestar emocional en cada espai que se cree nou en el centre. Entonces estic ara un poquet ahí també seguint a Ana Morviedro, que també parla de tot això. I entonces crec que ahí tinc ara aquesta il·lusió i aquesta motivació i estic en ello. Entre David Bueno, Ana Morviedro i Ana Forés estem un poquet ahí treballant tot i a veure si tenim sort i l'any que ve alguno d'ells ve al Fara. I ja vos convidarem. Molt bé, doncs ahí estarem, si convida'ns. A tots i totes. Sí. Molt bé, moltes gràcies, Bàrbara, per participar en aquesta finestra educativa i en aquest striptease pedagògic que hem après de tu i això als mestres sempre ens agrada. Recordeu que d'ací 15 dies tornarem a prendre cafè amb un altre mestre o mestra. Sabeu que podeu fer-nos qualsevol suggeriment o comentari a través del nostre correu i si voleu participar o voleu que alguna persona mestre o mestra participe, doncs ja sabeu, mestrespodcast@gmail.com o al compte d'Instagram de mestres_podcast. Així com seguir-nos en Spotify i YouTube, on també ens podeu deixar els vostres comentaris, que sempre són benvinguts. En 15 dies ens retrobem i tornem a parlar de mestres. Gràcies, Bàrbara, una altra vegada ens veiem en l'escola i gràcies per participar. Gràcies a tu per la invitació, ha sigut un plaer. Gràcies. Bueno, pues ja ho tenim.